Bé, doncs en primer lloc, moltes gràcies per assistir. Se'ns ha quedat petit l'espai i això és algo reconfortant. Tal dia com avui, el 1830, Bèlgica s'independitzava dels Països Baixos. Avui, nosaltres celebrem aquest acte a pesar de o malgrat l'Ajuntament de Tarragona, ja que ens ha denegat el permís per dur a terme aquest acte polític en aquesta plaça pública, en aquest espai públic, en aquesta àgora. Però com deia Jaume Pèric, gràcies a la llibertat d'expressió, avui ja és possible dir que un governant és un inútil, sense que ens passi res. El governant tampoc. D'altra banda, i en paraules de Martin Luther King, si no pots volar, corre. Si no pots córrer, camina. Si no pots caminar, gateja. Però facis el que facis, has de seguir endavant. Per aquest motiu, encara que pretenguin que no volem, que no correm ni que gategem, seguirem endavant. I entre altres motius, perquè com deia Angela Davis, hem deixat d'acceptar les coses que no podem canviar i estem canviant les coses que no podem acceptar. Avui, ara i aquí, celebrem aquest acte polític amb la intervenció de quatre persones que són una mostra d'aquesta actitud i un exemple de lluita. Es tracta de l'Arcaitz Rodríguez Torres, la Mireia Bahí Cantenys, David Fernández Ramos i Laia Estrada Cañón. Tots aquí davant. Segons Fidel Castro, tranquils, la cita és curta, ser internacionalista és saldar el nostre propi deute amb la humanitat. Qui no sigui capaç de lluitar pels altres no serà mai suficientment capaç de lluitar per si mateix. Mentre aquí a Tarragona, aquest dissabte, enlairàvem castells a la plaça de la Font, a Pamplona sortia escollit un nou secretari general de Sortu. Es tracta d'Arcaitz Rodríguez Torres, d'Euskal Herria, portaveu de Sortu i responsable d'acció política, que ens acompanya avui i ara i aquí encetant aquest acte. Endavant, Arcaitz. Visca la terra! Visca! Bona tarda, sediciosos i sediciosas. Traigo un mensaje de parte de la izquierda abertzale y por extensión del pueblo vasco. Pueblo sedicioso, ilegal, rojo separatista y radical por excelencia. Así que podemos decir que ya estamos todas. Bienvenidos y bienvenidas a esta suerte de aquelarre, a este contubernio judeomasónico que dirían aquellos. He de confesaros que cuando recibimos hace ya un par de meses la invitación, la solicitud de los y las compañeras de la CUP para que los militantes de la izquierda abertzale participáramos en estos actos de campaña, tuvimos dudas de si nuestra presencia aquí podría servir para que el unionismo, la caverna mediática, tratara de criminalizar y deslegitimar al independentismo y al referéndum del 1 de octubre. Pero si os soy sincero, viendo a los presidentes de la ANC y de Omnium subidos a lo alto de un patrol de la Guardia Civil, viendo la manifestación del otro día en Manresa, en la que miles y miles de personas rodearon el cuartel de la Guardia Civil y terminaron sustituyendo la bandera española por una estelada, viendo al mayor de los mossos plantar al ministro del Interior español y viendo al presidente Puigdemont diciendo que no le concierne ya la legalidad española y que tan solo va a obedecer la legalidad emanada del Parlamento de Cataluña, pues sinceramente creo que soy el menos peligroso de todas y todas las que habéis aquí.
decía que traía un mensaje, pero antes que nada quiero deciros que es un auténtico placer y un auténtico honor poder estar hoy aquí entre todos vosotros y vosotras, en vísperas de un referéndum histórico, que va a hacer historia, porque va a parir una república libre de hombres y mujeres libres, que va a contribuir a la liberación del conjunto de los países catalans y, por supuesto, a la construcción de un mundo mucho mejor. Observando las movilizaciones masivas de estos días atrás, viendo los balcones plagados de esteladas, viendo concentraciones, asambleas, conciertos, caceroladas, ayer a la noche, a las 10 de la noche, no sabía, pero se celebran todas las noches, viendo todo eso en cualquier esquina y sintiendo esta efervescencia social y política que se transmite en esta plaza y en cada rincón de este país, uno tiene la sensación de estar asistiendo a una auténtica revolución. Y tiene la sensación de que pase lo que pase, el próximo 1 de octubre, este pueblo ya ha ganado. Que esa república de hombres y mujeres libres a la que me refería es ya una realidad. Aquí, o con las tropas de la Guardia Civil acantonadas en el puerto de Barcelona y aquí en el de Tarragona, podemos decir, creo, que se respira solidaridad, fraternidad, dignidad y, sobre todo, libertad. Felicidades, pues, por todo lo que ya habéis conseguido. Felicidades. Traigo un mensaje de agradecimiento en nombre de la izquierda abertzale y del propio pueblo vasco. En primer lugar, queremos daros las gracias por la auténtica lección de dignidad e integridad nacional que estáis dando al mundo entero. Esta revolución cívica y democrática, como la han bautizado algunos, y el nombre de Cataluña quedarán grabados en los libros de historia con letras de oro, junto a los nombres de los grandes pueblos y de los grandes procesos emancipatorios. La Chile de Salvador Allende, el Portugal de la Revolución de los Claveles, la Primavera de Praga, mayo del 68, sois, de verdad, la viva prueba de aquella frase, de aquella sentencia, de aquella máxima de Salvador Allende que decía: la historia es nuestra y la hacen los pueblos. Queremos daros las gracias. Queremos daros las gracias por contribuir y de qué manera a tumbar el régimen del 78. El pueblo catalán está consiguiendo desatar aquello que Franco dejó atado y bien atado. Y qué duda cabe de que eso va a abrir una ventana de oportunidad al conjunto de pueblos del Estado. También al propio pueblo español, en la medida en que puede favorecer una democratización de ese Estado. Por eso, a las izquierdas españolas les decimos que es aquí, en Cataluña, y allí, en Euskal Herria, donde hay condiciones y relación de fuerzas para poder desarrollar un proceso constituyente. Les decimos que la mayor impugnación, no ya del gobierno de Mariano Rajoy, sino del propio régimen del 78, es el referéndum del 1 de octubre. Les decimos que aquí sí, aquí, en Cataluña, y allí, en Euskal Herria, sí se puede construir una república libre, justa y solidaria, y les pedimos que se sumen a dichos procesos, de la misma manera que los pueblos vascos y catalán contribuiremos generosamente desde nuestra libertad a la lucha por la democratización de su Estado. Queremos daros las gracias, asimismo, por la respuesta ejemplar que estáis dando a la represión fascista, porque no se le puede llamar de otra manera a todo lo que estamos viendo. Una respuesta firme, pero pacífica y serena. ¿Qué más quisiera el Estado que una respuesta violenta, que le sirviera de coartada para poder justificar su propia violencia? No, tenéis que tenerlo claro, y esto lo digo yo, lo dice alguien que jamás ha negado y jamás negará el derecho de todo pueblo a defenderse de la forma que considere conveniente. Pero tenéis que tener claro que la respuesta eficaz y efectiva a la represión del Estado, que la respuesta que en los próximos días os va a hacer ganar definitivamente esta batalla, es esa respuesta que estáis dando hasta este momento.
Por eso, los próximos días, en las que seguramente vais a recibir provocaciones de todo tipo, en las que vais a ver una represión en aumento, nosotros sabemos bien de lo que estoy hablando, os invito a mantener esa misma actitud. Una actitud de firmeza, de unidad, de serenidad y sobre todo a dibujar una amplia sonrisa, porque sonreír es otra forma de enseñar los dientes. Queremos daros las gracias también por contribuir a mostrar el verdadero rostro del Estado español y por contribuir a demostrar esa falacia que nosotros hemos tenido que escuchar durante años y años. Eso que decía que sin violencia todo sería posible. Hoy el Estado español se muestra como lo que siempre ha sido, una cárcel de pueblos, un Estado opresor y represor, una banda de ladrones, en definitiva, de guante blanco y no tan blanco, que roban a los pueblos y a la gente derechos y libertades. Hoy ha quedado claro que el único que emplea la violencia política para imponer su proyecto político es el Estado español, un proyecto que consiste en la unidad de España, en la españolidad obligatoria y en el capitalismo salvaje. Hoy queda claro, pues, que el problema es un Estado que no duda en enviar a las tropas para impedir que los pueblos puedan decidir libre y democráticamente su futuro. Pero sobre todo os queremos dar las gracias por una cosa, y es por demostrar que es posible. Por demostrar que es posible construir una mayoría social e institucional independentista y terminar rebosando la legalidad española. Por demostrar que es posible ganar un proceso constituyente para construir una república al servicio de los sectores populares y trabajadores. Habéis de saber, y os lo digo con toda sinceridad, que esta es la estrategia en la que pensaba la izquierda abertzale y en la que pensó cuando realizó el cambio de estrategia hace ya 7-8 años. Y que vuestro ejemplo no hace sino reafirmarnos en la rectitud y en la corrección de ese cambio de estrategia. Apostamos por una estrategia así para culminar nuestro proceso de liberación nacional y social. Gracias, pues, por demostrarnos que es posible. Venido a daros las gracias, pero también queremos pediros disculpas. Queremos pediros disculpas por la actitud de los principales responsables institucionales de nuestro pueblo. Me estoy refiriendo concretamente a la actitud de los dirigentes del Partido Nacionalista Vasco, que no tienen empacho en manifestar su solidaridad con Cataluña un día y al día siguiente en respaldar, en dar oxígeno a ese gobierno del Partido Popular, a ese gobierno español que está mandando sus tropas a intentar aplastar la voluntad libre y democrática del pueblo de Cataluña. En cualquier caso, y os lo pedimos por favor, sed conscientes de que al menos en este asunto no representan al pueblo vasco. Sabed que el pueblo vasco está mayoritariamente con vosotros y con vosotras, que ya está llenando plazas y calles y lo va a seguir haciendo, y que siempre, siempre estaremos con vosotras. En primer lugar, he de confesarlo por una cuestión un tanto egoísta, y es porque aquí no están solo en juego las libertades y los derechos nacionales de Cataluña. Aquí se está jugando también las libertades y los derechos nacionales de Euskal Herria y del conjunto de pueblos del Estado. Pero estaremos con vosotros y vosotras porque os lo debemos, por una cuestión de solidaridad internacionalista. Porque sabemos lo que es sufrir la represión del Estado español. Sabemos lo que es que persigan urnas y papeletas. Sabemos lo que es que cierren medios de comunicación. Sabemos lo que es que encarcelen a concejales o a responsables políticos por el simple hecho de hacer política. Quien nos habla ha estado 10 años preso precisamente por ello. Estaremos con vosotros y vosotras porque en todos esos momentos, en los momentos más duros, jamás nos ha faltado el apoyo del pueblo de Cataluña. Así pues, os lo debemos y prometemos solemnemente
que a diferencia de esa élite política, no os vamos a fallar. Vamos a estar con vosotros hasta el 1 de octubre. Vamos a estar con vosotras el 1 de octubre. Y sobre todo, vamos a estar con todos vosotros y vosotras a partir del 1 de octubre, cuando declaréis la independencia y cuando construyáis esa República Catalana independiente al servicio de las clases populares y de los sectores trabajadores. El pueblo vasco, al igual que el pueblo catalán, también queremos un Estado propio. Porque no somos más que nadie y queremos serlo, pero tampoco menos. Porque tenemos derecho a una relación de igual a igual con el resto de estados y pueblos del mundo. Y porque queremos un Estado, o porque pensamos que tenemos derecho a vivir en un Estado digno, en un Estado decente. Un Estado que, como he dicho, actúe al servicio de los más necesitados, al servicio de las clases trabajadoras y populares, y no de una pequeña élite. Porque no es decente un Estado que rescata bancos mientras desahucia a familias enteras. No es decente un Estado que precariza las condiciones de trabajo y de vida de cada vez más amplios sectores populares. No es decente un Estado que encarcela tuiteros y titiriteros mientras deja en la calle a corruptos y torturadores. No es decente un Estado que no ha tenido y no tiene empacho en utilizar la tortura, la guerra sucia y el terrorismo de Estado para combatir al independentismo vasco y catalán. No es un Estado decente, no es decente aquel que envía miles de policías a perseguir urnas y papeletas y a tratar de aplastar vuestra voluntad colectiva. Y desde luego, no es decente un Estado que 40 años después de la muerte de Franco, y digo bien, 40 años después, sigue manteniendo enterrados en las cunetas más de 100.000 militantes comunistas, anarquistas, republicanos e independentistas. No es decente un Estado así, no lo es. Como suele decir David, qué larga se está haciendo la transición de la dictadura a la democracia. Franco no murió un 20 de noviembre de 1975. Franco va a morir el 1 de octubre del 2017. Para terminar, con esto termino, porque si no me van a empezar a hacer gestos. Hay un dicho anarquista que es posible que conozcáis, que prácticamente seguro que conocéis, habida cuenta de la profunda raigambre democrática de estas tierras. Dice así: la mayoría de la gente es gente a la que las cosas simplemente suceden. Un revolucionario, una revolucionaria, es aquella que hace que las cosas sucedan. Compañeros, compañeras, seguid haciendo que las cosas sucedan. Acudid a votar el próximo 1 de octubre. Votad sí a la independencia el 1 de octubre y fundar esa república independiente al servicio de la mayoría. Recordad, la suerte está con los valientes y las valientes. ¡Ánimo y a ganar! ¡Gora Cataluña estatuta! ¡Visca Euskal Herria lliure! ¡Visca la tierra! Hi ha un home a la presó, dels que avançaven. Junteu-vos, traieu-li l'embarassat, que li oprimeix les mans perquè faci camí. Sageta de foc. A continuació, comptem amb la presència de Mireia Veí i Cantenys. Ella és sociòloga de formació i a l'actualitat diputada al Parlament de Catalunya per la CUP Crida Constituent des del gener de 2016. Per tant, testimoni de primera mà immersa a les institucions en aquests dies del que es cou al Parlament. Nada. Bon
Bona tarda, Tarragona, se'm sent, sí? Moltíssimes, moltíssimes, moltíssimes gràcies per omplir una plaça quan ens prohibeixen els actes. Com més prohibicions tinguem, com més soroll de sabre sentim, nosaltres més parlarem de vida. Gràcies per ser aquí, gràcies per omplir aquesta plaça. Permeteu-me, abans d'entrar en matèria, fer alguns agraïments previs. En primer lloc, a tota la gent de l'estructura nacional de la CUP, a tota l'esquerra independentista de Tarragona, a la CUP de Tarragona, que sense cap d'elles això no seria possible, que portem molts dies treballant, que la gent està cansadíssima i que són les imprescindibles que fan que nosaltres puguem estar donant voltes per tot el país dient que sí, que viure vol dir prendre partit i que votarem el dia 1 d'octubre. Us demano un aplaudiment per totes elles. Moltíssimes gràcies. I volia també enviar una abraçada gegant a la militant d'Arran que aquesta nit ha estat agredida mentre encartellava, des d'aquí una abraçada gegant, i a les valentes de les estibadores del port de Tarragona, que han dit que no, que el vaixell de la Guàrdia Civil i de la Policia Nacional ni un pam d'aigua. Gràcies. A mi em toca avui fer un repàs del que ha sigut la legislatura del 27 de setembre i fer-vos una anàlisi d'on estem. Us prometo que anirem a dormir d'hora i que intentaré fer-ho ràpid. La legislatura del 27 de setembre, aquella excepcional, previsitària i constituent, la CUP Crida Constituent hi entra amb el clar compromís de ser una força compromesa amb la República Catalana. Una República Catalana en la que calia fer-la a partir de foc nou. Calia escombrar per sempre la corrupció i els corruptes. I calia escombrar per sempre la xacra de les retallades i les privatitzacions. Aquella que el capitalisme via la Unió Europea i la Troika i via Madrid ens imposava i que l'autonomisme aplicava amb mà de ferro. Quatre fites marquen la legislatura fins ara. La primera va ser la declaració del 9 de novembre, que va suposar un pas ferm en la direcció de la desconnexió envers la legalitat espanyola. En la declaració que vam aprovar el 9 de novembre del 2015 hi havia tres idees fonamentals. La primera, s'iniciava el procés de creació de la República Catalana. La segona, s'iniciava l'obertura d'un procés constituent. I la tercera, no pensàvem reconèixer la legalitat espanyola, sobretot el Tribunal Constitucional, ja que la consideràvem, deia la declaració, com a un organisme sense legitimitat. En l'annex d'aquesta declaració s'agrupaven tots aquells àmbits que el govern havia de desplegar i que per nosaltres eren fonamentals. Es parlava de pobresa energètica, d'habitatge, de sanitat, d'educació, de garantia de drets i llibertats públiques. Es parlava de refugiades, del dret a l'avortament, del finançament d'un pla de xoc social i de la gestió sobirana del deute. Aquesta declaració ha marcat el full de ruta per part de la CUP Crida Constituent des que vam entrar al Parlament. I nosaltres no ens hem bellugat ni un punt, ni una coma, del nostre compromís amb el poble de Catalunya. La segona fita que ha marcat la legislatura ha sigut la famosa paperera de la història, o el pas al costat del senyor Artur Mas. Nosaltres no podíem faltar al nostre compromís de campanya i en cap cas podríem fer un president de la Generalitat que era el principal valedor de les principals retallades que més han patit les classes populars d'aquest país. L'hereu de Jordi Pujol, la convergència del 3%, el cas Palau, el cas Pretòria i el cas Innova. Posant a Mas a la paperera de la història, vam deixar fora de la primera línia política el president amic de les elites catalanes i la seva principal esperança d'un acord amb l'Estat. La tercera fita
va ser la primera esmena a la totalitat als pressupostos del 2016. Amb aquesta fita, la CUP demostrava que no havia vingut a gestionar les engrunes de ningú i s'erigia com el ferm bastió desobedient a l'austerocràcia del sud d'Europa. La quarta fita, i justament després d'aquesta esmena a la totalitat, va ser posar el referèndum al centre del full de ruta. Referèndum que l'1 d'octubre ens permetrà dirimir el conflicte democràtic a aquesta petita part de la nostra nació. Aquestes decisions han estat preses, com ja sabeu, de manera col·lectiva, valenta, sota moltíssima pressió. Des d'aquí una abraçada a totes les militants de l'esquerra independentista que pensessin el que pensessin. Van posar per davant l'assemblearisme, l'organització i la valentia de que juntes ho podem tot. Nosaltres vam defensar a sang i foc contra gairebé tothom del món independentista aquestes decisions. I ara sembla que ningú s'atreviria a qüestionar el seu encert. Després van venir els segons pressupostos, que nosaltres els enteníem, que els havíem, nosaltres enteníem la seva aprovació a partir del compromís de Junts pel Sí de convocar un referèndum. Només podíem entendre aquests pressupostos si significaven posar per fi la fi d'aquest procés, d'aquest processisme que hem volgut tirar pel barranc amb aquella furgoneta. I tenim referèndum el proper 1 d'octubre. I votarem, i aquí a Tarragona també votarem, digui el que digui l'alcalde. Votarem, digui el que digui la Fiscalia, digui el que digui la Guàrdia Civil, la Policia Nacional. Això que anem a fer 1 d'octubre es diu autodeterminació. I l'autodeterminació és un dret fonamental que aquest poble no renunciarà. I sabem que algunes intentaran reconduir la mobilització per negociar amb l'Estat. I des d'aquí, un missatge clar. L'esquerra independentista només té un mandat: facilitar que el poble exerceixi l'autodeterminació. I ho repetim, l'esquerra independentista només té un mandat: facilitar el dret a l'autodeterminació. I ho tornem a repetir, l'esquerra independentista només té un mandat: facilitar el dret a l'autodeterminació. Permeteu-me continuar fent un breu anàlisi de quin és el moment actual, de què representa el que estem vivint aquests dies. Hi ha dues idees fonamentals que per nosaltres donen sentit a aquest ara i aquí. La primera és que hem aconseguit fracturar el règim del 78. Un règim que és un eufemisme per anomenar que durant 40 anys hi ha hagut la perpetuació del règim franquista en un aparell judicial hereu del feixisme, en un bipartidisme del Partit Popular i el Partit Socialisme, amb una monarquia borbònica de l'atado y bien atado. Un bipartidisme que s'ha encarregat de gestionar la corrupció, model necessari per continuar consolidant el poder de les elites extractives, ara internacionalitzades. Avui, aquesta revolució democràtica que protagonitza el poble de Catalunya té aquest règim, com mai abans, contra les cordes. I des d'aquí un missatge als comuns: això no va de tombar el Partit Popular, això va de combatre un règim, de combatre un estat. No és un partit, són els jutges, els fiscals, la Conferència Episcopal, la COE, l'IBEX 35, el Partit Socialista Obrer Espanyol, la premsa inflada de subvencions fins a rebentar. La solució no passa per un canvi de govern ni per un canvi de cadires. La solució passa per tombar el règim. I només hi ha una forma d'acabar amb aquest règim: exercir l'autodeterminació, ser sobiranes i guanyar drets. Senyors dels comuns, posin-se al costat d'aquest poble i deixin de fer càlculs electorals.
homenatge al Partit Socialista de Catalunya, a la direcció, a les persones com l'alcalde de Tarragona o a l'alcalde de Lleida. Votarem. La gent aconseguirà el que vostès volen impedir, fent de braç executor d'un estat repressor. Votarem a Tarragona, a Lleida, a Barcelona i on calgui. I ho farà la gent. Socialista de Catalunya que es mira la direcció amb recel. Fins quan avalareu que el PSC estigui al costat de l'Estat i la Fiscalia? No hi ha més dilacions, o amb la Fiscalia o amb aquest poble. Aixequeu la veu, demostreu que no esteu d'acord. Pareu d'avalar que el vostre partit sigui al costat del Partit Popular. I el segon element que ens agradaria destacar és que on som ara és transcendent, o és el més important, és la potencialitat de la mobilització des de baix i les zones expansives que això genera. El procés democràtic que viu avui la societat catalana té una alta dimensió pedagògica, i és que només lluitant s'aprèn a lluitar. I és que el poble que es reconeix i es fa amb la lluita és un poble invencible i és un poble capaç de canviar-ho tot. Aquests dies hem après que quan les classes populars ens ajuntem i sortim al carrer, ho podem tot i que no hi ha ningú que ens aturi. Que ningú dubti que les zones expansives d'aquesta mobilització no acabaran amb l'1 d'octubre. La potencialitat transformadora del que estem vivint és inimaginable. I també dependrà de nosaltres aconseguir que aquest empoderament popular faci trontollar els fonaments més profuns de la societat patriarcal i capitalista que avui ens tenalla. Hem de ser conscients que no és el mateix posar l'autodeterminació sobre la taula a través d'un procés popular desobedient que fer-ho d'una forma consensuada i tolerada pel poder. Avui, a casa nostra, s'enfronten dues legitimitats: la de la força de l'Estat espanyol i la de la força del poder popular. I està clar, ells tenen tot el poder que els atorga el monopoli de la violència estatal. Però nosaltres tenim les nostres mans, el nostre cor, la nostra solidaritat, el nostre amor i la nostra esperança de que volem i podem construir un món millor per tots i totes. Nosaltres tenim la força que no podran aturar, per més multes, per més detencions, per més guàrdies civils, per més audiència nacional que ens assenyali. Aquest és avui el veritable sentit que pren el dret a l'autodeterminació. Gràcies per fer-ho possible a totes vosaltres. Així doncs, el nostre sí, el sí de l'esquerra independentista, és una afirmació del poder constituent que s'ha defermat al poble de Catalunya. És un sí antifeixista, és un sí desobedient, és un sí des del poble i cap al poble, internacionalista, és un sí cap a la justícia social. És el sí que afirma el dret a la vida per sobre de la mercaderia. És un sí anticapitalista, i ho diem ben alt i ben clar, perquè no ens faran, amb la por no ens faran no votar l'1 d'octubre, però és que l'Audiència Nacional tampoc farà que l'esquerra independentista renunciï a un projecte revolucionari, anticapitalista, feminista i d'alliberament nacional. I abans d'acabar, permeteu-me fer una mica de mirada de futur. I és que això que estem construint no s'acaba l'1 d'octubre. L'1 d'octubre només és una passa més pel nostre objectiu: la república independent dels països catalans, socialista i feminista. I sabem que la independència del Principat d'aquest 1 d'octubre no ens ho solucionarà tot, ni com a nació, ni com a treballadores, ni com a dones.
ens sembla que ningú es pensa, ho pensa en aquests termes. Sabem que caldrà continuar lluitant contra totes les injustícies i contra tots els poders, també els de casa nostra. Però la independència de l'1 d'octubre és imprescindible per obrir la porta a que les coses canviïn, a continuar esgarrapant sobiranies, a continuar conquerint drets, a continuar estenent l'autodeterminació arreu dels països catalans. Amb la independència no n'hi ha prou, però sense la independència no hi ha res. I ara sí, acabo amb les paraules d'un dels treballadors de Roca Radiadors, un dels treballadors protagonista d'una vaga de 95 dies al cor del Baix Llobregat. I deia això: van venir a matar-nos i a enterrar-nos, però es van oblidar de que som llavor. Doncs aquesta llavor de lluita, de dignitat, que hi ha avui en aquesta plaça, que hi ha hagut als carrers durant molts dies i que hi haurà l'1 d'octubre, és la que avui ens farà vèncer, és la que l'1 d'octubre ens aconseguirà votar. Hem vingut a vèncer, tots i totes als carrers, i a guanyar. Gràcies i visca vosaltres. Si em permeteu l'expressió, visca la revolució. Després d'aquestes paraules, molta gent s'esverarà. D'altra, potser no s'esvere. D'altra, no em coneixerà. Si em permeteu l'expressió, visca la revolució. I qui no hi estigui d'acord, no li doni la raó, perquè és tan necessària com per la terra la saó. Si em permeteu l'expressió, visca la revolució. Fixeu-vos que no la cante a crit sec ni amb passió. La pronuncia amb respecte, amb tendresa i devoció. Si em permeteu l'expressió, visca la revolució. No us penseu que vol dir guerres, ni destrosses ni rancors. Vol dir coses estimades, llibertat, justícia i raó. Si em permeteu l'expressió, visca la revolució. No és pas aquest crit de pobres, que amb ella volen ser rics. Volem el món el dia just, almenys per als nostres fills. Si em permeteu l'expressió, visca la revolució. Encara que jo i d'altres la cridem amb impaciència, ella vindrà el dia just, quan maduri la consciència. Si em permeteu l'expressió, visca la revolució. Tots volem que vingui a bones, sense sang, amb comprensió. I si els burgesos no ho volen, llavors serà per collons. Oh sí, si em permeteu, com si no, visca la revolució. La revolució. No m'he pogut estar de llegir aquest poema de l'Ovidi per a presentar el següent ponent, el David Fernández, periodista, un dels primers diputats al Parlament de Catalunya per la CUP, membre de COP57, desobedient per naturalesa i que ha afrontat la corrupció del país com ningú. Fora prou llibert. Bona nit, Tarragona. Bona nit a totes i tots. I comencem pel principi, per si algú encara en els centres de poder, especialment de l'estat espanyol, no ho entès. Reclamem pel nostre poble el que reclamem per qualsevol poble del món, que puguin decidir lliure, democràtica i pacíficament el seu futur col·lectiu. I per si encara no ho han entès, ho direm com ho hem dit sempre des del carrer, que no pensem demanar permís per ser lliures, ni pensem demanar perdó per ser-ho. Dit això, com deia l'Arcaitz, un guitarrer, i Mila Esker, és veritat que la transició de la dictadura a la democràcia s'està fent llarguíssima. Fa 40 anys, Vicent Andrés Estellés
recitava allò de 40 anys de cabotada indigna, 40 anys de cul i d'ignomínia, 40 anys de sang continuada, i cal lluitar cada dia, i cal lluitar companys i companyes cada dia. Té tota la raó, avui, en una de les paradoxes, 40 anys després, 40 o més 40, on cal dir que qui ens havia de dir que el darrer estat d'excepció del franquisme s'intentaria consumar l'any 2017. Semblava que l'últim havia sigut el 1975, amb les execucions, amb les darreres execucions del franquisme. Demà farà 42 anys de l'assassinat de Chiqui a Cerdanyola. I també, com a bona prova de que la memòria sempre és un antídot contra tot feixisme, també cal recordar que també anem enviant el règim del 78 a la paperera de la història. Han hagut de passar 40 anys, 40 ben exactes, perquè fa molts pocs mesos el Parlament de Catalunya anul·lés els 81.000 processos contra aquells que es van deixar la pell en la pista de la vida i de la lluita contra el franquisme. Entre aquells 81.000, Juan Paredes Manot Chiqui, assassinat al cementiri de Cerdanyola. Dissabte, sense permís, també anirem allà on el van afusellar a dir que els seus béns de llibertat estan a punt de consumar-se als països catalans. Que llarga s'està fent aquella transició que alguns incauts van pensar en aquelles difícils condicions que era el terra des d'on iniciar un procés de democratització. I no era el terra, era el sostre, era el sol, i quan ens van dir que mai res més canviaria. Per si algú dubtava, va venir el 23F i avui, efectivament, encara estem intentant superar, guanyar i desobeir aquell règim del 78 que es fonamentava en la indivisible unitat d'Espanya, en el principi de jerarquia elitista, manen els de dalt i els de baix obeir, i en el principi d'ordre social que feia inqüestionable el capitalisme sempre depredador i devastador. Vivim temps anòmals, efectivament, i d'excepció. Només criden per veure si ens fan callar. El dilema del diumenge que vindrà és entre la democràcia i entre la demofòbia. En condicions normals, el que voldríem des de l'esquerra independentista, des de la CUP, és estar discutint de per què la independència sí, per què la independència no, d'habilitar un debat democràtic sobre la recuperació de totes les sobiranies en un país corcat per la corrupció, delmat per les desigualtats, amb 300 conflictes ecològics oberts arreu del territori. No ens deixen. No ens deixen fer aquest debat, primera prova d'aquesta anomalia excepcional de no poder viure en condicions normals. La síntesi és que el que es disputarà als carrers del nostre país amb la fortalesa de la nostra gent i del nostre poble el proper diumenge és la sempre sinistra raó d'estat contra la raó democràtica de la llibertat política catalana. Ho hem vist aquests dies, com recorren el Codi Penal, com recorren els seus tribunals, com recorren a la repressió i a l'autoritarisme. I és franquista, o plenament neofranquista, tractar els conflictes socials i polítics com un problema d'ordre públic, tractar la ciutadania com un enemic interior a controlar i sotmetre i perseguir sempre la dissidència política i social. Era la genètica política del conflicte que avui una jutge que es diu Armas i un fiscal que es diu Maza intenten aplicar contra el nostre poble. Més conya té que el ministre es digui català, però això ho deixem ja per una altra cosa. Ho he dit l'Arcaix i avui per respondre el senyor Rafael Hernando, aquest metafalangista que diu que ens envien decenes i milers de policies per la violència que es viu als carrers de Catalunya. L'única violència institucional, l'única violència política planificada és la que està perpetrant l'estat espanyol contra els anhels de llibertat d'aquest poble. I quan ens diuen per què volem marxar, els diem que està molt clar, perquè el seu codi penal, la llibertat del nostre poble, és un delicte. Perquè en la seva cultura política autoritària, el referèndum és clandestí. Perquè en la seva cultura política repressiva el que persegueixen són paperetes i perquè des del seu punt de vista aquest poble ja és il·legal. Per això també marxem. I no ho fan pitjor perquè no s'entrenen. Deia Miguel de Unamuno, vencerà porque tienen sobrada fuerza bruta, però aquesta vegada ni vencerán ni convenceran. Perquè contra la força de l'Estat tindrem la fortalesa ètica i resistent de la gent, com hem vingut demostrant els darrers anys. També van prohibir la primera consulta d'Arenys i en van venir 555. La lletania repressiva que vivim, no cal que us l'expliquem, l'hem viscut
des de l'endemà de la Diada, de tensions polítiques, un altre cop al nostre país, intervenció del govern i de les institucions, clausura de 140 webs, persecució als nostres estimats hackers de l'impossible, tancament de 140 webs, i també ens van dir que no podríem fer aquest acte i l'estem fent. I també ens van dir que no podríem encartellar i estem empaparant tot el país. I també ens diran que no votarem i votarem les vegades que faci falta i fins que ens deixin en pau. No ho fan pitjor perquè no s'entrenen i avui surt un fiscal del túnel del temps en el seu delini repressiu, en el seu estirabot repressiu, a dir que tancaran totes les nostres escoles. El millor que tenim, l'autèntica escola pública d'aquest país on hem après a comprometre'ns i a lluitar contra qualsevol injustícia. Deliri repressiu perquè és tècnicament inexecutable, però és que a part de ser tècnicament inexecutable és que el farem inaplicable. I el farem inaplicable amb allò que hem après del feminisme, amb els nostres cossos, que en aquests moments són les nostres urnes. 2 milions d'urnes, 2 milions de dones, d'homes, d'avis, d'àvies, de gent jove, enmig del carrer aturant el cop d'estat, on s'aturen els cops d'estat, enmig del carrer, amb el cap, amb el cor i amb el puny. Han anat tan lluny en la seva onada repressiva, han anat tan lluny que resulta ara que l'única por que tenim és que ells continuïn al poder. És la nostra única por. Han anat tan lluny en les seves amenaces i en la seva repressió que hem après a oblidar-nos del mot rendir-nos. I els hem de dir felicitats i gràcies. Ja no ens sabem rendir. Ja no sabem què significa la paraula rendir-nos. Ho heu aconseguit. Felicitats i gràcies, senyor Rajoy, senyor Maza, senyor Català. Gràcies per ensenyar-nos a no rendir-nos. A l'escala de veïns, a la plaça pública, a la porta de l'escola, a la porta del CAP, cada cop més privatitzat, tothom ens diu, votarem, guanyarem. I jo els diria dues coses, i dues coses compartides. El problema, com diria la Rosa Parks, com diria el moviment afroamericà pels drets civils, no és el que farà una minoria cruel, particularment poderosa i repressiva. La resposta a la pregunta és què farem nosaltres. I tant que votarem. I des de la humilitat i la fragilitat i la consciència de la màquina de guerra que és qualsevol poder, avui els hem de dir que clar que guanyarem i clar que votarem. I que clar que ens autodeterminarem, perquè ho estem fent cada dia des de fa molts anys, en les nostres lluites, en les nostres places i en les nostres esperances. I han perdut, fa temps que han perdut, perquè quan un estat només recorre a la por i a l'amenaça és que fa molts anys que ha perdut. I precisament l'excepció és precisament aquesta. Recorren a les vies excepcionals jurídiques, penals, policials o militars perquè saben que en condicions democràtiques normals són incapaços de guanyar-li la partida a aquest poble. Volen retirar les urnes perquè saben que si les ponen, guanyem i avancem en la llibertat nacional i social del nostre poble. Han perdut perquè el règim del 78, literalment, materialment, tècnicament, ja no existeix a Catalunya. Només queda la seva policia, els seus jutges i els seus fiscals. Però no queda res del règim del 78. Està a la paperera de la història, com ens recordava la Mireia. Arriben tard i malament, només criden per fer-nos callar, i l'altre que sí que és cert, perquè és un moment greu, és un moment que quan un escolta els discursos del poder és difícil preguntar-se si guanyarem i com ho farem, i a més és una reflexió imprescindible. Jo crec que ja ho estem fent, que estem guanyant i que el que ja és indiscutible i irreversible i és la llibertat política d'aquest poble. Altra pregunta és el com i el quan. Quan ens voldran fer esperar i quina factura ens voldran fer pagar. Però això, avui, ara i aquí, enmig de la intempèrie i enmig de la pitjor ofensiva repressiva contra la llibertat política catalana, depèn de tots i cadascun de nosaltres, com diria Pere Quart. Hi ha motius també, òbviament, per demostrar que ja han perdut l'únic suport a l'estratègia de la por de l'estat espanyol als carrers de Catalunya són les clavegueres de l'estat i la fetó de l'extrema dreta. És l'únic suport que l'estratègia de l'Estat està aconseguint a Catalunya. 200 desalmats l'altre dia pels carrers de la Vila de Gràcia, i això també, òbviament,
és un mirall de per què estan perdent. I òbviament també perquè quan un veu que en menys d'una setmana estibadors, els pagesos amb els tractors, impressors per la democràcia, capellans com el franquisme, sindicalistes tallant la via Laietana, els cossos, els nostres cossos, impedint a la seu de la CUP que entressin i materialitzant també la destitució repressiva del règim, ens demostren que aquí estem tossudament alçats. I l'última, i perquè és òbvia, perquè és que no tenen cap oferta per a aquest poble. L'únic que ens ofereixen és el garrot i el xarop de la por. I quan un estat no té cap oferta, és obvi que fa temps que han perdut. Han anat tan lluny també en la seva por i en el debat que des de la CUP sempre obríem sobre la desobediència, que al final l'única opció de la dignitat col·lectiva és efectivament persistir, resistir i desobeir. La nostra llibertat, el nostre futur col·lectiu, compartit i en comú, depèn aquests dies de la nostra capacitat de resistència i de la nostra capacitat de desobediència. I parlo de la resistència íntima. No anhelem ni al poder, ni cap colonització, ni cap dominació. Ho fem amb l'instrument més fèrtil, més humanista, més transformador, més emancipatori que hem conegut al llarg de les rebel·lies de la condició humana, que és la desobediència civil, pacífica i no violenta, que humanitza, que transforma, que ens autoresponsabilitza a tots i cadascun de nosaltres de que tot això sigui possible molt, molt, molt aviat. També és veritat que hi ha un altre paradigma. Són 40 anys després, s'assembla molt al soroll de sabres amb els canvis polítics i institucionals que hi ha hagut, però sobretot és el mateix dilema. Un altre cop, com fa 40 anys, ens toca obrir des de baix el que uns pocs volen trencar des de dalt. Contra la por, malgrat la por, vol dir que la consigna efectivament és sense por. Que l'única por que tenim és que no canviï res. I ho diem amb dues reflexions de mirada llarga, endarrere i endavant. Perquè el present sempre és la cruïlla entre passat i futur. Com a constant històric, aquest poble, aquest país, només ha avançat al llarg de la història quan les classes populars s'han implicat en la lluita per les transformacions polítiques i socials. I un altre, que avui és l'ànima rebel, als Països Catalans. Aquest poble només ha avançat al llarg de la història sense estat, contra l'estat i amb l'estat en contra. Des de les primeres societats obreres de resistència, el 1840, a les primeres cooperatives, als ateneus, a les corals, a les enciclopèdies, tot ho hem fet amb una paraula clau en el nostre diccionari dels Països Catalans, que és ENSEMS, que vol dir junts i alhora. Mai més soles, juntes és quan encara podem. Si ens toquen a una, ens toquen a totes i respondrem com un sol poble. I acabo. Què som avui? Com a exercici des de la humilitat, des d'aquesta contribució a un segle XXI tan injust, tan desigual i tan absurd. Avui, més que mai, som una comunitat política en resistència. Som un poble democràticament insubordinat, que no accepta ni acceptarà mai més que altres poders decideixin el nostre futur. S'ha acabat el temps de la imposició, s'ha acabat el temps de la repressió, ells tenen el rellotge dels tribunals, però nosaltres tenim el temps de la llibertat i el vivim cada dia i ja l'estem vivint, perquè la república que vindrà no és que hagi de venir, és que ja està aquí fa molt de temps en les nostres vides quotidianes. Qui ens havia de dir que contra l'excepció, el més transformador, el més revolucionari, com deia l'Ovidi, és la nostra normalitat, és la nostra vida quotidiana. El que no suportaran és que xerrem a les places, és que ens estimem, és que ens fes petons, és que ens riem de tot, començant de nosaltres mateixos. La normalitat en les nostres vides quotidianes és la major resistència a aquest intent repressiu d'emmordassar la veu de tot un poble. Amb la diplomàcia de la rebel·lia, amb la tossuderia de la desobediència, des de l'ètica de la resistència, val la pena recordar on passen les coses. I les coses no passen ni a la tele ni als centres de poder. Les coses passen allà on les vivim, allà on les compartim, allà on les podem explicar, allà on les podem estimar i allà on les podem transformar. Som un poble
que ha pres, senzillament, la humil decisió de no retrocedir. I els hi diem a la menorquina que a més mar posarem més vela, que a més amenaces posarem més desobediències i que a més prohibicions posarem més carrer. El carrer que mai tombarem, perquè els carrers sempre seran nostres. Els estibadors i els maquinistes de la Renfe, que també ens ajudaran. I ara que parlem de vida, mentre ells parlen de por, m'hauria de recordar la Rosa Parks quan li van preguntar per què ho feia i li van dir que perquè estava esgotada, estava literalment, vitalment esgotada, estava farta. Això també lliga amb l'esperit de la nostra societat en aquests dies. Les Madres de Plaza de Mayo, símbol universal de la lluita contra la repressió i contra la impunitat, deien que l'única lluita que es perd és la que s'abandona, i Mandela deia allò que és impossible fins que deixa de ser. Diumenge, amb la consigna de Nelson Mandela, farem que deixi de ser impossible allò que tota la vida ens han dit que era impossible, que ens decidim a nosaltres mateixos i que d'una santa vegada ens podem autodeterminar i governar a nosaltres mateixos. És a les vostres mans, és a les nostres mans, vosaltres sou els imprescindibles, com deien els zapatistes, som un exèrcit de somiadors, per això som invencibles, ens prendran la son, però mai els somnis. És a les vostres mans, juntem-nos, que diria l'Ovidi, perquè per damunt de tot, com cantava el Tai, viurem. I diumenge viurem, viurem i viurem. I el que ens espera a partir de dilluns és més vida compartida, més vida col·lectiva i la millor república que entre totes i tots sapiguem fer. Va per vosaltres, pels que ens van precedint la lluita en condicions molt pitjors i pels que vindran. Aquí estem, al mig de la lluita, pels que es van deixar la pell i pels que vindran en una república decent. Visca la terra i visca vosaltres, que sou els imprescindibles. Vols venir a la meva barca? Hi ha violetes a desdir. Anirem lluny sense recança d'allò que haurem deixat aquí. Anirem lluny sense recança i serem dues, serem tres. Veniu, veniu a la nostra barca, les veles altes, el cel obert. Hi haurà rems per a tots els braços i serem quatre i serem cinc. I els nostres ulls, estels esparsos, oblidaran tots els confins. Partim pel març amb la ventada i amb núvols d'acord trasbalsat. Sí, serem 20, serem 40, amb la lluna per estandard. Bruixes d'ahir, bruixes del dia, ens trobarem a plena mar. Arreu s'escamparà la vida com una dansa vegetal. Dins la pell de l'ona salada serem 500, serem 1000. Perdrem el compte a la tombada, juntes farem nostra la nit. Cançó de fer camí. Tampoc no he pogut estar de llegir Maria Mercè Marçal en aquest acte per a presentar l'última intervenció política a mans de la Laia Estrada Cañón, ambientòloga de formació, membre del grup de defensa de la sanitat pública i de moltes altres col·lectius i lluites. Ella és la primera regidora de la CUP a l'Ajuntament de Tarragona, que juntament amb el Jordi Martí Font estan sent el lleixiu del consistori. I com ella mateixa es defineix, el trèvol atzur de ser tres voltes rebel. A la PA, gràcies per haver-me deixat col·locar aquest petit homenatge possiblement a l'exemple més recent que tenim de persones que han demostrat que realment la lluita al carrer és qui ha de desbordar les legalitats i que la desobediència és un deure en el cas d'aquelles lleis que són injustes
malgrat la senyora Colau doncs sembli que no se n'en recordi massa d'aquesta lliçó exemplar que ens va donar tota aquesta gent quan va dir que sí que es pot i que sí que es podien superar doncs, tota la criminalitat dels banquers i de les grans immobiliàries per defensar que no quedés cap casa buida mentre hi ha tot un munt de gent que no té on viure. Per tant, gràcies a la PA de Tarragona i gràcies a totes les PAs que han anat marcant aquesta lluita al carrer a partir de la desobediència. Aquests dies, com s'ha anat comentant, hem vist el veritable rostre de l'estat espanyol. Tothom ha pogut veure en què consisteix aquest estat. Hem pogut veure com, increïblement, els més corruptes, el partit més corrupte de tota Europa s'erigia com a garant de la justícia i s'erigia com a garant de la legalitat. Hem pogut veure com la fiscalia, la mateixa fiscalia que té molts casos aturats, alguns dels quals hem denunciat la pròpia CUP en relació a casos de corrupció en la sanitat o a casos relacionats amb el negoci que fa més pudor a totes les ciutats, que és el de la Brossa, o, per exemple, com la fiscalia té aturats casos tan vergonyosos com el del pàrquing Jaume I en aquesta ciutat, que havia de costar 4 milions d'euros i en va acabar costant 32 milions, i encara no hi ha ni un sol imputat perquè la fiscalia no mou un dit. Doncs estem veient com aquesta mateixa fiscalia li falta temps per perseguir urnes, li falta temps per perseguir paperetes, per perseguir col·legis electorals, per perseguir càrrecs públics, per perseguir càrrecs electes, li falta temps per fer tot això mentre estem esperant que comenci a passar comptes de tota l'estafa de la crisi capitalista. Aquesta és la mateixa fiscalia que fa servir l'estat espanyol ara que s'ha carregat tota la separació de poders. Bueno, diem que serà carregat quan en realitat mai hi ha hagut separació de poders en aquest estat. El que passa és que quan van bandades és quan més ens podem adonar. Tot això, però, ens ha de deixar ben clara una qüestió que posava de manifest la Mireia en un principi. Això no va de lluitar contra el Partit Popular. I ho repetirem, i insistirem, perquè masses vegades aquest argument s'ha fet servir bàsicament perquè canvia alguna cosa i que tot segueixi igual. Això no va de fer fora el Partit Popular i ja n'hi ha prou que determinades esquerres ens estiguin dient que aquest procés d'independència no ajuda a fer fora el Partit Popular. És que no volem fer fora el Partit Popular, és que volem trencar amb aquest règim herència dòcil del franquisme. Això va de trencar amb aquesta herència, amb aquest estat que es va crear el 39 a partir d'una dictadura feixista. I el que hem vist aquestes setmanes, en definitiva, no és res nou tampoc, i ho explicava l'Arcaig. El que hem vist és la guerra bruta que utilitza l'estat espanyol quan li interessa. El que hem vist és el mateix que vam veure amb els GAL, és el mateix que vam veure quan es van il·legalitzar partits polítics, quan es van tancar diaris, quan es va reprimir la Primavera Valenciana, quan dia rere dia s'estan vulnerant drets humans als CIEs, quan dia rere dia s'estan fent muntatges policials no només per dur a terme l'operació en Catalunya, sinó també per bloquejar tota la dissidència d'esquerres, com és el cas més flagrant segurament amb el company Alfon, que continua segrestat per les forces espanyoles, amb tot un muntatge policial sense precedents que no tenen vergonya. I a Tarragona veiem clarament com no és un problema del Partit Popular, que és un problema de règim i de partits que estan totalment del costat d'aquest règim. I ho veiem perquè tenim un govern socialista aliat amb el Partit Popular i amb un regidor d'Unió que estan doncs, amb aquesta tríada, com podrien haver estat amb Ciutadans, com és el cas de Lleida, però que no els hi va sortir bé, i que bàsicament doncs, tenen una lògica de que tot segueixi igual, de que tot segueixi atado y bien atado. I el que veiem aquí és que del PSC no queda res i del PSOE no queda ni la S de socialistes ni la O d'obrers. El que queda és simplement partit espanyol. I quan es tracta de defensar que aquesta Espanya, doncs, antes roja que rota, ho tenen tots claríssims. I el problema no és que el Partit Socialista sigui exactament igual que el Partit Popular o que el partit impulsat per l'IBEX 35, que és el de Ciutadans, òbviament, com tots sabeu, sinó que a més hi hagi determinada esquerra que a més s'assumi el carro d'aquesta gran mentida que és dir que l'1 d'octubre és una estafa antidemocràtica. L'estafa antidemocràtica és que no ens deixin votar l'1 d'octubre. Aquesta és la veritable estafa antidemocràtica. Això és impensable. I aquí ens governa el senyor Ballesteros i jo li dic que és un veritable mentider. És un mentider perquè ens explica
que s'oposa a la consulta, al referèndum de l'1 d'octubre, perquè, clar, com que el Tribunal Constitucional diu que és il·legal, doncs clar, no pot apostar per aquesta consulta, no pot apostar per aquest referèndum. És mentida. El senyor Ballesteros no aposta ni pel diàleg ni per la participació mai. No ho va fer amb els Jocs Mediterranis del 2017, que se celebrarà el 2018, no ho fa amb els pressupostos participatius que li hem demanat en reiterades ocasions que els impulsi, i no ho fa amb res de res, perquè a aquest senyor no li interessa donar veu a la ciutadania, ni en el cas de l'1 d'octubre ni en cap cas que té en compte la ciutat. I de la mateixa manera el senyor Ballesteros diu que s'oposa a l'1 d'octubre perquè està en contra de la legalitat. Senyor Ballesteros, què poc va pensar vostè en la legalitat quan es va saltar els 7 advertiments d'il·legalitat per poder pagar les factures d'Inipro, per poder pagar els seus ciberactivistes perquè li fessin la campanya electoral? Llavors no li va donar tanta importància a la legalitat. I aquest senyor que està tan acostumat als aplaudiments de la seva claca, de la seva gent, no? Del que és el resultat d'aquesta xarxa clientelar que és clàssica, que és típica dels cacics de poble, darrerament no és que li hagin xiulat les orelles, és que li han xiulat a l'orella, i és que se li ha demanat reiteradament la seva dimissió, i no podria ser d'una altra manera, no només perquè s'ha girat d'esquenes a la democràcia i perquè ha dit que ell no pensa facilitar que es faci el referèndum, sinó perquè encara estem esperant que digui alguna cosa en relació amb aquest vaixell enorme carregat de forces armades disposades a remetre contra nosaltres, i no ha dit res. No ha dit res i no esperem que ho faci. Bàsicament perquè Ballesteros sempre ha estat al costat de la repressió. Ja ho vam veure amb el cas Bershka, i és que hi ha qui només s'interessa per donar suport a allò que encara el perpetuarà el poder, i això és el que està fent el règim del 78. Està emprant totes les seves forces per mantenir l'estatus quo, per mantenir l'ordre. I de fet, quan ells parlen, quan l'estat espanyol parlen de democràcia, en realitat el que parlen és d'això, de l'ordre imperant. I quan ells parlen del duro golpe a la democràcia, de dejar caer el peso de la democràcia sobre los secesionistas, del que parlen és de l'ordre, del règim. Vamos a dejar caer todo el peso del orden. D'això és el que estan parlant veritablement. Perquè aquí el que hem fet és sacsejar els fonaments d'aquest estat, que com dèiem, està simplement, és una decoració de falsa democràcia, totalment buida, que és l'herència directa de l'estat franquista fundat al 39. I aquesta repressió ferotge que estem veient només s'explica d'una manera. Hi ha molt en joc. I ells tenen molt a perdre, però ells tenen tant a perdre com nosaltres a guanyar. I això ens ha de quedar claríssim. Aquí ens hi estem jugant moltíssim. I volem traslladar un missatge a totes aquelles persones, a les classes populars catalanes, que som el poble català compost, doncs, per aquelles persones que tenen 8 cognoms catalans, per aquelles que no en tenen cap, per aquelles que en tenen 2 o 3, això no va de cognoms, això no va de la llengua amb la que ens sentim més còmodes parlant, això no va de banderetes, això va del poble català format també per aquells andalusos, aquelles andaluses, aquells extremenys, aquelles extremenyes que van venir a aquest tros dels països catalans a guanyar-se la vida. Els hi volem llançar un missatge en aquestes persones que pensen que aquest procés d'independència és un invent de la burgesia catalana per tapar la corrupció. Nosaltres hem denunciat la corrupció de la certa burgesia catalana. No ens tremola el pols per denunciar la corrupció de certa burgesia catalana? Evidentment, clar que sí, però això no és un invent de la burgesia catalana. Som on som perquè el poble està empenyent. Som on som perquè el poble vol un canvi. Som on som perquè el poble vol governar-se. I necessitem a tothom en aquest procés. I quan anem als barris, a determinats barris, i parlem del projecte d'independència, ens diuen, és que no parleu dels problemes reals. I ens parlen, és que el problema és com està la sanitat. El problema és que a les universitats s'està expulsant els nostres fills i filles, els fills de la classe treballadora, perquè s'estan elititzant. És que el problema és que els polítics no fan res més que embutxacar-se diners i aferrar-se a la poltrona. És que el problema és tots els beneficis empresarials que hi ha, mentre cada vegada hi ha més atur.
Doncs estem parlant d'això. Estem parlant de que la independència per si sola no construirà un país millor, però ens dona l'oportunitat de construir-lo. I aquí sí que necessitem ser-hi tots i totes, per poder parlar de la sanitat que volem, una sanitat 100% pública que no destini ni un cèntim a la patronal sanitària, per poder construir una educació també 100% pública, per poder impulsar polítiques de gènere veritablement compromeses que acabin amb aquesta xacra de la violència de gènere, per poder construir un país amb equilibri territorial i sense centralismes, per poder construir un sistema de pensions que sigui just, que sigui digne, per poder establir les condicions salarials dignes i uns salaris justos que permetin reduir la jornada laboral des d'allà, per poder construir en definitiva un país just que aculli a persones en lloc de deixar que el mar Mediterrani segueixi sent aquest monstre caníbal en el qual s'ofeguen persones que busquen una vida millor. I aquí hi hem de ser totes, tenim l'oportunitat de construir aquest país més just. I és més, l'esquerra independentista deixem clar que estem en aquest projecte precisament per això, per poder debatre-ho absolutament tot, des de les qüestions que he anomenat fins a d'altres que potser resulten més incòmodes per a altres sectors, com per exemple, volem continuar formant part de la Unió Europea? Volem continuar havent d'acatar les ordres de la Troika? Volem ser un país empobrit? Volem continuar les ordres de l'OTAN? Volem continuar participant de l'imperialisme occidental? Tot això podem debatre. Tot això podem debatre. Si hi ha algun moment en el qual podem posar de manifest, podem aspirar a construir un país diferent, és aquí i ara, apostant l'1 d'octubre pel sí. I alhora fem una crida a les classes populars espanyoles. No os dejéis engañar. No os dejéis engañar porque esto no es una guerra del pueblo catalán contra el pueblo español. Esto es una guerra del pueblo catalán contra la oligarquía española. La oligarquía española es la misma aquí y allá. Es la que nos empobrece, es la que nos condena a la miseria. Es la oligarquía mafiosa que trabaja con gánster con corbata. Luchamos contra esa oligarquía. I per això mateix nosaltres estem aquí a per totes i volem posar tota la carn a la graella, volem posar els nostres cossos, com explicava el David. Catalunya vibra i Tarragona no és una excepció. Ho hem vist aquests dies, hem vist com hem omplert els carrers, com no s'havia fet en molts anys, o si més no jo no ho havia vist en la meva vida, com es va omplir l'altre dia Tarragona el dimecres després de les detencions. I Tarragona batega amb aquesta força igual que bategava amb el 15M amb un afegit, i és que ara mateix tenim a l'abast un projecte polític per construir aquesta aposta per la República Catalana, i en aquest sentit no podem permetre que la por ens aturi. No hi ha doctrina del xoc que valgui, estem determinades a construir, a fer la nostra història, com deia Allende, i sabem perfectament que la història es construeix a base de lluita, a base de ruptura, a base de desobediència, com han fet totes les que ens han precedit, com han fet les que van aconseguir acabar amb la segregació racial, les que van aconseguir el sufragi universal, les que van aconseguir que l'avortament fos un dret garantit, les que van aconseguir acabar amb el servei militar obligatori, etcètera, etcètera. Així és com s'aconsegueixen tots els drets, i ho tenim claríssim. I en aquest sentit resulta que hem de fer memòria una mica i recordar, per exemple, que el 1920 els estibadors irlandesos es van negar a descarregar les armes que l'exèrcit britànic portava a la illa per derrotar la declaració d'independència, i avui, precisament, com deia la Mireia, tenim uns estibadors i unes estibadores que el port de Barcelona i també el de Tarragona se'ls neguen a atendre aquests vaixells que transporten coses d'ocupació per impedir-nos votar. I de la mateixa manera, en novembre del 73, podríem recordar els estudiants de la Universitat Politècnica de Grècia que es revoltaven i provocaven l'inici de la fi de la dictadura dels coronels, provocant també que el germà de la reina Sofia hagués de fer les maletes. I avui, aquí, les universitats han estat ocupades i són ja el nou focus de la resistència del nostre poble, amb el CPC, el Sindicat d'Estudiants dels Països Catalans, al capdavant. Les estibadores, els estibadors, els estudiants, les estudiants, la pagesia,
que aquest divendres farà una concentració, una tractorada que arribarà també aquí a la subdelegació, davant de la subdelegació del govern espanyol. El poble que ara mateix s'està organitzant i està combatent és qui ens està marcant el camí i és qui és l'exemple, però hem de passar de l'elogi, de l'aplaudiment a l'acció, tots i totes, en el sentit de vam dir que ho volíem tot, vam dir que era l'hora del poble, vam dir que era hora de governar-nos. I deia Joan Brossa, la gent no s'adona del poder que té. Amb una vaga general d'una setmana n'hi hauria prou per ensorrar l'economia, paralitzar l'Estat i demostrar que les lleis que ens imposen no són necessàries. Això deia Brossa fa molts anys. Doncs potser sí que ens estem adonant del poder que tenim, no? Potser comencem a veure que realment podem canviar les coses. Doncs això és el que hem de fer, mobilitzar-nos tots i totes, disposades a defensar la democràcia, disposades a defensar tots els drets que estan amenaçats. I la classe treballadora sempre, sempre, sempre hem estat la força més formidable a tot arreu, la més generosa, la més solidària, la més preparada. Sabeu per què? Perquè som qui hem construït, qui seguim construint amb les nostres mans, que són el nostre capital, amb els nostres cossos, aquest país i tots els països. I tenim motius de sobres davant la constant reducció de drets laborals i socials, davant la constant retallada de llibertats i drets democràtics. Pel dret a l'autodeterminació cal anar cap a una vaga general, ja! La COS, la IAC, la CGT, sindicats que ja han entrat un preavís de vaga general per començar-la passat l'1 d'octubre, a la que l'esquerra independentista us diem teniu tot el nostre suport. I fem una crida a la classe treballadora, estar preparades a mobilitzar-nos, a fer les aturades que calgui als nostres llocs de treball. Acabem de prendre consciència del poder que tenim, si us plau, perquè realment quan el poble s'organitza podem canviar tot. Ha arribat ja aquell dia que vam dir que no podríem més i que llavors ho podríem tot. Arribarem a l'1 d'octubre més encoratjades, més organitzades, més enfortides que mai. Defensarem les urnes, votarem, guanyarem i defensarem el resultat perquè sigui vinculant i podeu autodeterminar-nos en tots els sentits, perquè lluitem per la nostra llibertat, per la nostra sobirania, per les nostres vides, les dels nostres pares i mares i les dels nostres fills i filles. I us asseguro que no podrem res davant aquest poble unit, alegre i combatiu, ni un pas enrere. Visca el poble i visca la terra!
Gràcies. És un honor per nosaltres estar aquí, ens agrada molt acompanyar la gent de la CUP. Estem amb tot això que hem vist, ens ha agradat moltíssim. Gràcies per estar aquí, perquè ja és hora de sopar. Hem començat amb, bueno, ja coneixeu el Mambo, us hem tocat una altra cançó que se'n deia, no me'n recordo, i aquesta que se'n deia, no és la meva culpa. Gràcies. Thank you.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
això és una recollida de cadires. És boníssim, això. Està bé. Ja vas recollir, segur. Thank you.
demanar un bis després, eh? Mambo! Després? Vale, vale. Mambo per acabar. Vale. Pues tocaré una grossa mambo. I amb aquesta cançó, amigues i amics, acabarem la nostra actuació. Sí? Amics, amigues, amb aquesta cançó sembla que acabarem la nostra actuació, ens han dit. Podeu demanar algun bis. I estem molt contents d'haver vingut aquí perquè ja sabeu que som super, super simpatitzants. No anem a les assemblees perquè som una mica mandrosos. Us estimem molt. Gràcies per el vostre treball. Thank you.
Gràcies per la vostra amable petició. Farem una altra. Ara no. Thank you.